Hola Jordi i gent de Ràdio Nativa, què tal, com estem? Aquesta setmana hem proposat a la Irene Jaume, que entre altres coses és cooperativista a la Ciutat Invisible, parlar sobre roba i consciència crítica. Uh, Obrir aquesta qüestió de com ens vestim i si a la roba podem trobar també alternatives al capitalisme. I la primera pregunta, Irene, és obligada. Uh, és possible fugir de les lògiques capitalistes a l'hora de vestir-nos? Hola, Joan. Primer, gràcies per, per haver pensat en jo i, per, i, i, voler tractar aquest tema, que jo crec que és molt interessant. Uh, com deies, és una pregunta fàcil de fer, molt complexa de, de respondre breument. Jo ho intentaré, ho intentaré. Um, però jo hi ha com diverses maneres d'intentar d'una una roba coherent o, si més no, intentar escapar una mica del de circuit o de, sí, de circuit més capitalista d'aquest sector. Per una banda, ja tot estem marcats de segona mà, roba vintage, etc. O tot estem de reciclatge de roba, de robes d'amigues, de familiars, etc. Tot estem a la reconversió, a la transformació de la roba, pues, se m'acuden les criatures, els bodis de les criatures, que no donen més de llarg, però que te les i fent lis una cosidota, te poden servir de camiseta. Uh, també hi ha el tema que tu aprenguis a fer-te la roba. Després hauràs de descobrir d'on ve la tela en què te vols fer la roba, però, però també també seria una altra opció. I, bé, i finalment, pues, adquirir una peça de, de roba nova, alguna botiga, ja sigui d'internet o ja sigui ja sigui presencialment. No? En aquest cas, jo crec que el mm, important és fer-te dues preguntes, que és on i com uh, s'ha fet la mm, peça de roba que tens eh, uh, a ser mans, com s'ha produït, uh, i això a vegades ho pots descobrir a través de certes etiquetes, no? sobretot eh, uh, la més fiable eh, uh, per jo és Fairwear, no? que t'assegura que aquella peça de roba ha estat confeccionada i produïda amb, amb condicions laborals dignes, no? Uh, però també hi ha totes el tema del de no? tot el tema del cotó orgànic, no? que t'assegura que allò no és un cotó transgènic tractat químicament, etc etc i una mica aplicar el sentit crític que aplicar en altres, altres àmbits. En ja no, espiant no, no és més que això. Eh? Pues si, si no vas a segons quins restaurants o no vas a segons quins establiments, no vagis a segons quines botigues a comprar, segons quina roba. O com a mínim, intentar-ho. És difícil, però no és impossible. Bé, guai, Irene. Crec que és prou clar. Per seguir una mica aquesta obertura, Uh, si som el que mengem també som el que vestim i de fet ara que es parla tant de, de plantejar les lluites com un posar el cos no? la qüestió corporal eh, uh, com a camp de batalla doncs ens hem de preguntar per com eh, uh, vestim per com ens cobrim el cos això ens porta fins a les estètiques contra aquelles estètiques que s'escapen de, de l'establert no sé com veus tot això pues la veritat és es que lo, la, la pregunta que fas és la trobo molt interessant i la tropa, i trop que donaria per xerrar, per xerrar molta estona. Jo, en, en relació amb els cossos i a la roba, un parell de coses així, intentaré que siguin breus. Per una banda, a ah, tota la no? que no mos plantejam. Sí, sí que, per exemple, tenim el pensament de dir no, en el McDonald's no s'ha d'anar i no s ha de menjar, no? o ah, no s'ha d'anar a certs establiments en concret, però sí que... Ah, sí que no tenim tanta hermania, o no ens ho plantejam tant a l'hora de, comprar, de comprar roba. I ja no només estic xerrant d'Inditex, estic xerrant de Decathlon i estic xerrant de North Face, vull dir, estic xerrant de marques també que, que no perquè siguin de muntanya o no perquè siguin d'esport són, són més ètiques, eh? Um, això per una banda uh, també el que des de cobrir els cossos Ah uh, va relacionat amb el que és de som el que Ja i som el que vestim no? avui en dia damunt la nostra pell duim teixits que en la, seva, en la majoria de casos el cotó ha estat tractat químicament i això ens sort que duen cotó perquè la majoria de nosaltres, la gran majoria de roba avui en dia té, té, té percentatges de polièster que no és res més que plàstic uh, que podem cercar peces de polièster reciclat, sí, i, és, i, i, seria lo, lo ideal, no? per exemple, en aquest cas. Per una altra banda, jo una altra cosa que me preocupa és el tema dels cossos, és tot el tema del tallatge, no? Com, ah, com no només no deixem d'anar en aquests llocs ah, per les males pràctiques que tenen cap a les seves treballadores, perquè normalment són dones, Sinó, sinó també per totes temes tallatges. És a dir, tu pots agafar uns calçons eh, d'haver escà, per exemple, d'una talla 38 i tenen la mateixa mida que una talla 34 d'una altra botiga. Eh, això és violència. Això és violència directa cap a les dones. En aquest lloc no s'hi hauria d'anar a comprar, no? Que a vegades ja has d'acabar anant, anant perquè no trobes una altra cosa. Bé, no? Però d'entrada són reflexions que jo crec que s'haurien de fer. Sí, Irene, deu ser allò de, de surfejar les contradiccions, eh, però per poder-les surfejar primer han d'emergir. Crec que en pocs minuts hem, hem obert i has posat eh, uh, els elements claus per, per enfocar aquesta qüestió de com vestim i per acabar, si algú vol seguir eh, uh, obrint aquest tema, alguna recomanació de llibre, documental, algun espai, on comprar, el que et vingui de gust a veure ràpidament si me n'en surt. La uh, primera recomanació, i per jo la més important, uh, Roba és una campanya de setem. Uh, a la web, si no vaig errar, de però bé, que si ho cercau a, a qualsevol cercador ho trobareu ràpid. Uh, és una pàgina web molt completa, fan una tasca brutal, per jo són el referent a Catalunya amb, amb aquest tema, i allà trobareu un munt de coses, trobareu recursos, trobareu un munt d'informació, Deu, totes les campanyes i anuncies que han fet, està super interessant. Uh, llibres que me venen en Escap, ah, uh, Manual anticapitalista de la moda, que és un llibre que va que va editar l'any passat Xalapart, van treure l'any passat, i és un llibre que que està super bé perquè perquè s'autora el que fa és com xerra de com de tots els aspectes de de sa roba i de la moda d'avui en dia, no? I fins i tot, unes de recapítol reflexiona sobre com seria Sa, sa, tot aquest tema de la moda i la roba a, a, una societat que no fos capitalista. Està, està molt interessant. Un altre que jo crec que pot ser interessant, però més per un rotllo estètic i per un rotllo de tipus de roba i d'història de la moda, és el llibre de la Patricia Centeno, que sigui l'Espejo de Marx, que de subtítol té a poder a la izquierda vestir bien, i és, eh, jo el recomano molt, és molt interessant i fa reflexions que estan bé, sobretot per descobrir que moltes vegades aquesta roba que molts pensen que és burgesa normalment l'han robada a les classes, a ses classes populars. Uh, un documental que també recomanes és de, de True Cost, se diu, que és per una mica, pues, ja, nom ho indica, no? per saber realment quins costes està tenint la roba que duim avui en dia. I una botiga que vos recomanaré perquè és on on jo on jo faig feina, no? Que és la Ciutat Invisible, no tenim tot el catàleg sostenible, però estem en ello i i després vos recoman que, bueno, la nostra web és invisible.com, amb dues, amb dues o's. I també us recomano que visiteu la web de Pam a Pam, que allà trobareu, trobareu també un munt de recursos, pamapam.org, i allà també trobareu els mapes de l'economia social i solidària de Catalunya i trobareu establiments en roba, en roba sostenible. I ja està, i que moltes gràcies, i que, i que moltes gràcies per voler xerrar d'aquest tema, que jo crec que és, que és molt interessant i que hi hem de pensar. I que vagi molt bé i que xerrem a la propera. Adéu! Radio nativa